L'Albert Alís és un artista que ha tingut 3 mestres a la seva vida, encara que ha mantingut una postura, jo no diria autodidacta, sinó que ha sigut un artista que ha evolucionat envers ell mateix. Ha tingut 3 mestres a la seva vida, 3 mestres importants, que han estat Pau Manyer, que ha estat Raúl Capitani i que ha estat Martínez Lozano. L'Albert Alís, amb les influències que ha rebut dels seus mestres, ha aconseguit copsar l'enteniment important de que per realització de qualsevol obra hi ha 2 parts que no es poden dissociar, que és el fons i la forma. Influències. Fins a quin punt les raons externes actuen sobre l'obra d'un creador, fins a quin punt en són positives i en són negatives. Els que sempre ens movem en aquests àmbits trobem que és bastant freqüent que trobem coincidències en les obres dels artistes, sigui de l'època que sigui del lloc on sigui. Aquestes reminiscències són buscades, són casuals, són involuntàries, es tracta de còpies o bé es tracta d'influències. Tot plegat fa que tard o d'hora ens acabem qüestionant l'originalitat. L'originalitat trobo que és un concepte que en general és molt estimat, que hi ha persones que el tenen com a sagrat. Jo personalment goso dir que és un concepte sobrevalorat. D'entrada, les influències que detectem en una pintura desperten 2 sospites. 2 sospites que són una de sola, realment. És l'obra té manca d'originalitat quan està sota les influències? L'obra és una còpia? Situem-nos el que podria ser al principi, bé, un dels principis, un dels pilars de l'art, que és la formació dels pintors. I ens podem preguntar com s'aprèn l'ofici de pintor. Tots sabem prou bé que això es fa a l'ombra dels professors, ja sigui en una acadèmia, en un taller, a les facultats, i que gairebé sempre una de les coses que els professors han recomanat és la còpia d'obres d'altres artistes. Perquè l'exemple ensenya. L'estudiant troba en les pintures de referència les solucions que li cal adquirir per al seu progrés. En la pintura dels mestres, l'estudiant també hi troba les solucions ja donades i en experimentar-les les pot adquirir i incorporar al seu bagatge. Fins al dia d'avui, la còpia s'ha demostrat com un mètode d'aprenentatge molt eficaç que han practicat moltíssims, per no dir gairebé tots, els pintors que han fet història i que avui admirem. El professor ensenya, del mestre se n'aprèn. Això em va dir una vegada el Josep Martínez Lozano, a qui vaig tenir de professor durant un semestre. És copiant com pot aprendre les tècniques i les maneres dels seus antecessors. És desmuntant l'obra precedent com pot analitzar-la i aprendre les claus compositives i de color. Copiar per aprendre no és pas mímesi, sinó adquisició de recursos. La primera influència, una de les més importants, que rep un pintor és la del mestre que l'ha format. Alguns, aquestes influències els duren tota la vida i, en contra del que sovint es pensa, no sempre aquesta influència és negativa. A part de la còpia i del guiatge del mestre, hi ha altres influències. La rivalitat, el préstec i la proximitat. Els artistes tenen necessitat d'envoltar-se d'un ambient estimulant, d'una certa rivalitat. El veritable creador l'esperona trobar-se en un entorn creatiu, amb el que pugui rivalitzar, amb el que pugui competir. Aquesta rivalitat és un diàleg generós. Els grans artistes i també els grans mestres artesans s'esperonaven els uns als altres com els grans corredors. En aquestes illes de creativitat, on l'artista s'expandeix i on hi troba estímul. En definitiva, és on és influït i on influeix, ja que la vitalitat creativa és molt gran. Els àmbits d'influència es poden produir també en escales i àmbits molt més reduïts, amb grups més o menys petits, amb tendències temporals o bé locals. Aquestes illes de creativitat es troben també en les relacions entre artistes. El préstec és una cosa comuna, molt comuna en l'art, i en podem seguir rastre, ja que han sigut bastants, per no dir molts, els artistes que l'han practicant. De fet, en podem dir préstec quan l'artista ho retorna a l'art. Els préstecs cal retornar-los. D'aquí ve
el retret justificat que es fa als pintors que mostren les fonts d'on han begut i no aporten res. Les influències poden ser de molts tipus i que poden sorgir d'arreu. Poden ser buscades o bé casuals, i que ningú és immune a les influències. I a l'artista li convé gestionar-les. Dalí deia, tot em modifica i res en canvia. I crec que quan deia això es referia a gestionar les influències. Quan es tracta de veritables artistes, totes les influències i les afectacions són positives i que, tanmateix, la originalitat no té gaire rellevància. Per a mi, i aquesta és la meva proposta, el que és més interessant, el que sempre hem d'exigir a un artista, és autenticitat. I que faci el que faci, begui de les fonts que begui, molt més important que l'originalitat, el que de veritat compta d'un artista és que pinti el que pinti, suqui els pincells al cor i que sigui veritablement, genuïnament autèntic.